La política social no pot descansar fins que ha tornat a reinserir aquella persona en el si de la societat amb plenitud de capacitat. No és qüestió dels minoristes, no és qüestió de les pensions, no és qüestió del preu de les indemnitzacions. La qüestió rau amb un sistema esgotat, un sistema viciat i un sistema que necessita una regulació de caràcter internacional i està subjecte a unes normes. El sistema de pensions espanyol és un sistema de pensions que gasta menys que la mitjana de la Unió Europea en relació al producte interior brut en les seves pensions. Hi ha un dels punts que fa referència a la necessitat de normar els concursos de les administracions públiques amb els serveis que presten. No pot ser que els serveis a la dependència es tractin com els serveis de vigilància. No pot ser. I ara es tracten igual. No pot ser que tinguin la mateixa consideració només per l'oferta econòmica o amb un pes excessiu de l'oferta econòmica, ofertes que des del punt de vista de la qualitat del coneixement estan molt allunyades. I jo crec que hem de fer una aposta, si volen ens hem de conxorxar per barrar amb la mida que sigui possible el pas a les multinacionals en aquest sector. El reconeixement de la professionalitat dels treballadors del sector per nosaltres és una eina importantíssima per poder donar un servei de qualitat. I la dignificació de les seves condicions laborals. I la dignificació passa per moltes coses, però també pels salaris. No és possible que algú es cregui que una persona que treballa al sector de la dependència, encara que sigui dona, que per alguns això seria un element que ajudaria a entendre la situació, en el cas meu en absolut, una dona que treballa al sector de la dependència no hi arriba als 700 euros mensuals treballant els caps de setmana.